que és de fa 300 anys, i un nen que és de l'edat actual, com vosaltres. La primera idea que us quedeu és que al món, quan viatgeu, no només ens coneixen pel Messi i pel Gaudí i pels Jocs Olímpics i per la via catalana i per tot això, també ens comencen a conèixer pels científics i això és molt important. Vosaltres heu pensat mai com vivien els nens i nenes de fa 300 anys? Sí? Us imagineu si eren gaire diferents dels d'avui? En francès es va llevar tot d'una, es va vestir amb uns pantalons apedaçats i una camisa de botons. I va baixar rapidíssimament a esmorzar perquè el seu pare li va dir: «Vinga, noi, que avui comença la feina i és hora de que vagis al taller». Saps què, mare? Ahir la mestra a l'escola ens va explicar una cosa terrible. Ens va explicar una guerra que va tenir lloc fa molts i molts anys. Doncs vinga, lleva't, vesteix-te, que si no faràs tard a l'escola i no podràs descobrir més coses sobre aquesta guerra. I qui són aquests homes, Miquel? Llavors el Miquel li va explicar. L'un és Felip d'Anjou, que és el nen del rei de França. I l'altre és Carles d'Àustria, que és el fill de l'emperador austríac. I nosaltres estem a favor de Carles d'Àustria, oi que sí? Sí, li va dir el Miquel, perquè és l'únic que es compromet a respectar les nostres lleis. I Felip d'Anjou vol un model absolutista. Això vol dir que no hi haurà institucions polítiques, que governarà tot sol. Quanta repressió hem hagut de viure, però estic molt contenta que estudiïs història, perquè així saps tot el que va ser el nostre passat. T'assabentes de totes les coses, de les quals estem orgullosos perquè sabem d'on venim.